Molt bon dia. Ja estem deixant enrere tota aquesta estabilitat, aquest anticicló que ens ha portat molts dies de bonança i ara ja esperem canvis, canvis sobretot aquest cap de setmana i a inicis de la setmana següent. Podem veure aquí les imatges de la pressió atmosfèrica a Europa, on veiem que l'anticicló ja s'està desplaçant cap a Itàlia i també cap a Grècia, i això fa que comencin a entrar borrasca, sobretot des de l'Atlàntic. De fet, ara mateix ja està entrant una borrasca i un front fred inestable que està portant pluges, ruixats, fins i tot alguna tempesta a Galícia i també al Cantàbric, endinsant-se també cap a l'interior de la península Ibèrica. Què esperarem el dia d'avui? Molt de sol, molta tranquil·litat. Els núvols, de moment, no estaran presents, únicament alguns núvols alts i prims que apareixeran per la tarda a les terres de Ponent i entraran cap a l'interior, però no serà fins demà que tindrem ja molt més de núvols, uns núvols que taparan el cel a partir de migdia a tota Catalunya. Ens deixarà un aspecte amenaçador, però de moment de pluges ben poques. Ja ho veurem més endavant. També cal destacar les temperatures que han estat elevades, almenys fins ara, i baixaran de cop. Teníem màximes de 25-26 graus, per exemple, avui seguirem tenint aquests valors, però ja demà aquestes temperatures baixaran entre 5 i 6 graus, arribant a la costa com a molt als 20-21 graus i a l'interior als 22-23. A part, com els núvols faran més acte de presència, el sol no podrà treballar tant i això farà que les temperatures siguin més baixes. Les mínimes, això sí, seran més elevades. Parlant de la nuvolositat, com dèiem, a partir d'aquest dissabte i diumenge els núvols agafaran protagonisme, taparan el cel, hi haurà moments de clarianes, sobretot a la costa, però les precipitacions, com podem veure també aquí, començaran a fer acte de presència. El dissabte per la tarda apareixeran al Pirineu i Prepirineu català. També poden afectar algunes comarques de Girona, com la Garrotxa, el Ripollès, o fins i tot poden afectar a l'Alt Empordà a finals de tarda. A principis del diumenge apareixeran ja alguns ruixats a la costa central catalana, a l'àrea metropolitana de Barcelona, que hauran ruixat ja alguna tempesta puntual a primeres hores del matí. Al migdia aniran desapareixent. A partir del dilluns i del dimarts, els ruixats seran més generalitzats per tota Catalunya, però no seran ruixats gaire intensos, seran moderats. De fet, s'espera que com a molt s'acumulin entre 30 i 35 litres a la costa al llarg d'aquests pròxims dies i a l'interior una mica més, poden arribar als 35 litres. Acabem ensenyant les vostres imatges.